Jo. Doncs jo mato morts. Els mates perquè altres te'ls aguanten. Això no costa gaire. Tu sol ets incapaç de matar un llangost. He fet dos guerres i me cago en Celta. A l'edat de 37 anys. Amb dues nenes petites. I instal·lat a la masoveria del Clot de Moreu. Van cridar-lo altre cop a Fines. Aquesta vegada, la guerra era a Espanya mateix, i el Beb també hi va poder, malgrat les facilitats per quedar-se a casa. Malgrat les meves súpliques, que no volia de cap manera que marxés, malgrat haver deixat la dona i les filles, la terra i el bestiar, que eren les úniques coses al món que ella estimava, es va presentar al centre de reclutament de la Pobla. Les raons que el van empènyer a omplir l'ordre de les autoritats militars de la República eren personals i incertes, de manera que probablement ni ell mateix hauria estat capaç de formular-les en el cas que jo li hagués exigit. Les nenes es canvien de cap a peus i el Beb i jo, només de calça, i sortim de pressa cap a l'església per un carrer empedrat i brut de fem, no gens adequat per a la sabata baixa i enllustrada. Entrem a l'església en el moment que el celebrant s'ho revestit de la sagristia. El Beb em passa al cistell i retrocedeix fins a la porta amb la intenció de fer petar la xerrada amb un grupet d'homes que s'han quedat a fora. Les nenes i jo anem al davant, a mitja nau matura. I abans de fer-me lloc al banc, lliuro el cistell a la filla gran i l'empenyo endavant perquè vagi a deixar-lo vora de l'altar, al costat d'altres cistells i senalles. Des del refugi del banc, observo orgullosa les meves filles desfilant a la vista de tothom.